Estem al número 142 de l'Avinguda Barberà de Sabadell. És un edifici que anteriorment havia sigut un concessionari i un taller mecànic de cotxes que portava desocupat moltíssims anys. I bé, una mica el nostre objectiu és una mica retornar allò que la banca ha pres a la nostra ciutat, retornar una mica als seus habitants i que puguem fer-ne gust dels moviments de la ciutat. El nom li hem posat l'Obrera, que era un centre social que havia sigut molt, molt típic i molt important durant l'època de la República i que el seu edifici històric va ser enderrocat l'any 92 per l'Ajuntament, en aquell moment estava governat per l'esquerra pactista. Avui la recuperem, alliberant un espai robat pel capital financer per més de 8 anys i en disposem a obrir-la a la ciutat, omplir-la de vida i fer-la la casa gran de la vida comunitària de les seves lluites a Sabadell. Així doncs, us animem a totes a participar d'aquest procés. No ens limitem a contemplar aquestes hores que ara venen. Baixem al carrer i participem-ne. No podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. Recuperem l'espai comú, recuperem l'Obrera. Visca l'1 de maig, visca la llei anticapitalista! Aquest edifici va ser expropiat al seu propietari per part de Bankia i des de llavors ha estat desocupat. Sembla ser que gairebé ha estat desocupat 8 anys, fins al dia d'avui que l'hem alliberat. Doncs una mica la nostra idea és que aquest edifici s'ha gestionat per la plataforma Recuperem l'Espai Comú i la nostra idea una mica és obrir-lo al barri i a la ciutat i que hi participin molts més moviments dels que hi ha allà, que s'introdueixin colles de cultura popular, que qualsevol persona pugui venir i desenvolupar un taller, compartir sabers, compartir experiències i entre tots una mica doncs, recuperar més en abstracte el que és l'Espai Comú. Ara la graella de tortilla està feta, ara la deixem a la taula. I a més ja ha apuntat una llista de material que necessitarem, que la gent pot portar solidàriament i els agrairem molt. Recordem que esteu tots convidats a quedar-vos a dormir. Recordem l'Espai Comú és una plataforma que vam crear posteriorment al desallotjament de l'Escletxa. L'Escletxa era un centre social on desenvolupava la seva activitat gairebé del tot arran Sabadell. I fruit d'aquest desallotjament, el que vam fer va ser començar un procés on vam aglutinar diferents col·lectius i moviments que necessitessin un espai per desenvolupar la seva activitat. Entre ells, i molt important, la PAC de Sabadell, que es troba ara mateix reunint-se a un espai que es diu La Masia, d'aquí Sabadell Sud, i es trobaven que estaven molt limitats pel seu espai, llavors també els interessava col·laborar en aquest projecte. I entre tots doncs, hem muntat aquesta plataforma per recuperar una mica el que diu el propi nom, l'Espai Comú de Sabadell, aquells espais que podem autogestionar entre totes i desenvolupar les nostres activitats amb suficients espai, condicions, etc. Serà gestionat a partir de la plataforma, que reunirà en assemblea, i anirem a decidir una mica totes les reformes que hem de fer, tots els projectes que vulguem tirar endavant. A Sabadell, al Vallès i més enllà, n'hi ha molts i molts diversos exemples d'aquests projectes. Ara la nostra intenció era engegar-ne un mes encarat a recuperar espais morts per la mercantilització i omplir-los de vida comunitària. Avui és 1 de maig, Dia Internacional de la Classe Treballadora. Una classe treballadora plural, feminista, internacionalista, que no delega, que s'autoorganitza i actua.